saludant aquí els xiquetes i xiquetes estos que van així de verdet. I ara els papis i les mamis pues, també tenen dret a sortir per la tele, però si es fiquen d'esquena, poca cosa farem. Oh, vale, de cara, veieu, però de cara. Aquí, xiquetes i xiquetes també que algunes juguen a bàsquet, que per cert són uns cracs, Segons me comentaven ahir un dels entrenadors, realment el que està fent el Club de Bàsquet d'Alcanar també és per embarcar esta temporada. Però bueno, totes les entitats del poble també participen del Carnaval d'Alcanar, això és molt important, molt important involucrar-se en tots els actes festius del poble, perquè això és, i més repeteixo, fer poble, i d'això es tracta. Què tal? Com va el Carnaval? Bé. Presentem-nos una mica. Dis-me el teu nom, de què aneu disfressades i la comparsa, va, ja posats a preguntar. Vale, la comparsa no la sé, això t'ho dirà la mi. Tetes, sou d'aquí? Sou noves o ja repetiu? Jo ja fa dies i ella és la primera. Però la comparsa de les bicicletes ja heu sortit a 3 anys o sou noves d'enguany? Més anys. Aquesta comparsa. Més anys. Bueno, no recordo jo que vos hagi pogut entrevistar, ja dona gust. Bueno, i ara expliqueu-me el disfraç i això. Vale, doncs anem d'aliens, en ulls i de color verd. O no? L'heu fet vosaltres? Jo me l'he comprat. Sí, mos han fet tots nosaltres. Però les peluques i xarxes sí. Quants xiquets, que sou xiquetes i xiquets, bueno, de tot, no? Una mica, és una mica familiar, veient els pares, les mares, els xiquets, xiquetes, quantes sou? Què? I quantes sou aquí a la comparsa? Doncs no ho sé, però ne som bastants. Molt bé. I bueno, què tal? Com esteu vivint el Carnaval? Pues està molt intens. Veieu que hi ha més animació que... Molt, és que se tracta de xalar, no? Això sí. Què trobeu? Que hi ha més participació que 3 anys, igual? Com ho veieu, això? Jo trobo que menys. Sí. Doncs això s'ha de fer una crida o alguna cosa per solucionar-ho. A veure, què ens hem de dir a la gent perquè es disfaci i surti al carrer, a veure. Fiquem música i ens ho passem bé. Animen, no?, a sortir al carrer estos dies. Àrees de color verd. Que avui s'hi compren el disfraç, els altres se les fan. Bueno, està bé, Les bicicletes, donen més cap de bicicleta, però es fan dir les bicicletes. No veiem bicicletes, però sí que veiem unes sigles que els tenim molt de carinyo, aquí davant de color blanc, que fica ACA, l'agrupació ciclista d'Alcanar, que va estar 38 anys portant ciclisme a Alcanar, i dels quals en el seu dia se van formar xiquets i xiquetes que després alguns han arribat a professionals, com és el cas dels germans Eduard Prades. L'ACA, l'agrupació ciclista d'Alcanar, que algun dia l'haurem de ressuscitar, L'haurem de ressuscitar perquè ja sabeu que des de sempre, en fa molts anys, hi ha hagut molta afició al ciclisme a Alcanar, com la resta de pobles de la comarca. Alienígens i astronautes de la NASA. Hola, bones. De què aneu disfressades, vosaltres? Bona tarda, doncs nosaltres anem de marcians i astronautes. Aquí tenim una ja vella coneguda d'Objectiu Alcanar. Com te dius? Aina. Aina, com sempre, no fa molts dies entrevistem aquí al Sant Antoni, ara al Carnaval. T'agrada el Carnaval? Sí. I la disfressa d'enguany és molt xula, no? Molt de color verd, hasta la careta. Sí. Doncs molt bé, qui ha decidit la disfressa? Una mica entre tots, no? Entre tots? Quants sou al grup? Bueno, ho sé, una vintena segur, xiquets, menuts i grans. Molt bé, doncs a seguir disfrutant-ho, verdets avui, verdets. Anem a veure més gent verdeta, a veure aquí. Els verdets aquí que s'amaguen. Hombre, bona tarda. Bona tarda. Mira, tan valenta que ets tu, mira el papa, has vist? Rajau, li diem, rajau. S'ha rajat, Hola, bones, vosaltres no vos rajeu, que som unes valentes. Ja que me fico aquí al mig, Xoco, que mos xafaran. Xoco, top.
No mos xafes, Veniu aquí, vinga, que saludarem a la càmera. Juan Carlos, estem aquí. Qui vol acompanyar, a veure? Bueno, los pares, ¿no? No, com te dius? Gala, Gisela, Maria, Miren. I vosaltres què sou? De quina quinta sou? De quin grup? Som de la quinta del 2018 i enguany hem decidit donar la quinta i fer-ho per nosaltres tots soles. Vale, aquí hi ha més nois que es diuen? Josep, Lluc. Escolteu, sou de la quinta del 2008, però ha passat abans una quinta que m'han dit que eren del 2008. Sí, però nosaltres no volem, com no hem anat en la quinta, mos han fet un disfress a part. És que hi ha dos disfresses de la quinta del 2008, perquè ja ho entengui, no? Bueno, si mos fan disfress tots som un grup d'amics que mos diem les Però superpandis. les superpandis. Sí. Però també sou del 2008. Sí. Molt bé, mira, adeu. Escolta, a gaudir de la festa, Què? A disfrutar de la festa. Sí, Molt a bé. tope. Adéu. Visca Carnaval de Alcanar! Hola, bones. Com te diuen? Com te diuen a tu? Maider, pot ser? Sí? Però t'has de fer la cara verda avui. Un astronauta! Hola, com te diuen? Jo me dic Roc. Oh, i vas d'astronauta, no? Sí. Així gaudint de la festa. Ojo, hi ha hagut una connexió interplanetària. A veure la connexió. Cuidado, l'astronauta a salvar-los. S'ha salvat, no? Salvat. Què tal? Com vivim la festa? Com la vivim? Com vivim la festa de Carnaval? Pues a tope, ja ho veus, venim d'un altre planeta per viure la festa del Canà. Home, passa que teniu dos astronautes que són d'aquí locals, no? Mos controlen. Claro, perquè no vos desmadreu. Claro. Però el vostre planeta tot és una mica verd, no? Entenc? És que jo vinc d'un altre planeta. Ells van de verd i jo soc d'un altre. Ah, vale. Bueno, aquí hi ha que... M'han ajuntat en ells. Moltes gràcies per vindre al nostre planeta. Molt bé. Adéu. Ui. Aquí tenim a molt de... Hola. Hola, quina comparsa sou? Nosaltres Un grup. som animacions infantils, la Happy Hour. Sí. Explica una miqueta, pots? Digues. Heu vingut al Carnaval del Hem Canà? vingut, hem estat promocionant-nos el que fem animacions infantils i entonces hem anat a tots els carnavals i com aquesta tarda era aquí al Canà, doncs hem vingut una estona amb ells també. Una mica diferent al Carnaval del Canà? Tots tenen la seva xispeta, cada un té una cosa especial, però la qüestió és que tots xalem i mos ho passem molt bé. Moltes gràcies per aquesta feina, a vegades és impagable, que a vegades no es veu, no es nota. Cert, és A cert. seguir fent-la és perquè cert. com està, a vegades Sí. fa falta perquè la gent després... Hasta que no estàs dins i ho vius, no veritablement no saps el que és este tipus de treball. Pues, molta sort i enhorabona. Gràcies. Vinga, a tu. Adéu. Adéu, Miqui. Hola. Tinc la sort d'estar amb Miqui. Hola, Miqui, què tal? Hola. Tots els xiquets voldrien estar aquí amb mi, Sí. Perquè això d'estar amb Miqui no és estar tots els dies. Bueno, lo que pasa es que ens hemos chafarado los de atrás. Anem a caminar una mica més, Miqui. Gràcies per vindre aquí al Carnaval del Canà.